Hola, bones! Ets el podcast de català d'idiomes amb en Pablo. En aquest episodi parlem sobre una vida plena. Una vida plena és una vida on tu et sents satisfet i satisfeta, on estàs content o contenta amb la teva feina, les teves relacions personals, on estàs orgullós de la persona que ets i, en definitiva, en el teu dia a dia ets feliç. I tot això que sona molt bonic i molt idíl·lic, que sembla un somni, un ideal, és la realitat? Per exemple, tu que ara m'escoltes, creus que tens una vida plena? Espero que sí, la veritat. Potser el més normal és sentir que uns dies ets feliç i alguns dies no tant. Si fem un cop d'ull a algunes estadístiques, veiem que, segons els informes de les Nacions Unides, el 64% de la població mundial se sent feliç amb la seva vida. En el cas d'Espanya, el 40% de les persones es senten infelices en la seva vida. És a dir, que el 60% se sent satisfeta. Però què significa tenir una vida plena? Quines coses necessitem per sentir-nos feliços i satisfets? Bé, penso jo que això depèn en certa mida de la cultura de cada país. Tot i així, però, diuen que el 32% de les persones a nivell mundial consideren que la família és un element important a les seves vides i que necessiten tenir bones relacions familiars per tal de sentir-se felices. Altres factors que també són considerats importants per moltes persones són el temps per fer les coses que a un li agraden, i els diners. Tenir una quantitat suficient de diners per poder viure mínimament bé, podríem dir que és gairebé indispensable per tal de sentir-se feliç amb la teva vida. Si no tens diners per menjar ni per pagar-te un pis o una casa, doncs difícilment seràs feliç. Suposo que ho podries arribar a ser, perquè hi ha gent que viu al carrer i aparentment són feliços, algunes d'aquestes persones, no tots, esclar. I també hi ha algunes persones al món doncs, que podrien viure tranquil·lament a la naturalesa, en un bosc, i serien perfectament felices. Però en termes generals, la majoria de les persones sí que necessita tenir una certa estabilitat econòmica per tal de sentir-se tranquil·les i felices en la seva vida. Un altre punt fonamental per sentir-se bé és tenir salut. Òbviament, si estàs malalt o malalta i estàs patint una malaltia, serà molt més difícil que et sentis feliç, esclar. Aquestes dades que estem comentant provenen d'una enquesta internacional i aquí és interessant veure el cas d'Austràlia i de França, ja que moltes persones d'aquests països diuen que una cosa imprescindible per sentir-se plens en la seva vida és l'aventura. És a dir, tenir la possibilitat de fer un viatge o anar a un lloc nou o inesperat. En definitiva, sentir que estan vivint una aventura és molt important pels francesos i els australians. Tots aquests aspectes que hem comentat són principalment coses exteriors. Però si ens posem una mica més filosòfics, hi ha algunes filosofies que diuen que la plenitud es troba dins d'un mateix. La plenitud, per cert, és el substantiu, l'adjectiu és ple, plena. Doncs hi ha diferents filosofies i religions que diuen això, que no hem de buscar la verdadera plenitud a fora, en les coses externes, com pot ser un viatge, una aventura, els diners, la parella, les relacions familiars, sinó que la verdadera plenitud
es troba a dins de cada un de nosaltres. És a dir, en la nostra actitud vers la vida i en els nostres pensaments. Fins i tot si anem un pas més enllà en aquest aspecte, hi ha persones que són molt religioses que troben la seva plenitud en la figura de Déu. Li pots dir Déu, li pots dir Alà, li pots dir Ishvara o, segons el nom que posi la teva religió, a la figura divina, al creador de l'univers, no? Així doncs, tenim diferents punts de vista sobre el que és una vida plena. El més religiós, el més filosòfic o espiritual, que seria a dins de tu mateix, i el més material, si vols, que seria doncs, en experiències, diners, relacions familiars, etc. I ara m'agradaria fer-te dues preguntes. La primera és què és per a tu una vida plena? I la segona és si creus que la idea d'una vida plena pot ser igual per totes les persones o depèn de cada persona i de cada cultura. Digue'm, què opines? I amb això acabem l'episodi d'avui. Com dic, espero que tinguis una vida plena i si en aquests moments no et sents tan feliç en la teva vida, espero que d'aquí poc temps puguis sentir-te feliç. I això és tot. Com sempre, moltes gràcies per estar aquí i ens escoltem al següent episodi. A reveure!